Bona tarda, benvinguts i benvingudes a l'acte de campanya de la CUP d'Alcover. Ens complau que ens acompanyin a Vall de la Serra. Si no el coneixeu, ha sigut diputada de la CUP al Parlament aquests dos últims anys. I Javi Millán és el cap de llista per Tarragona, al Parlament. Menys conegut públicament, però ja el coneixereu, és molt canyero. És un treballador incansable, hem tingut alliberat a la Diputació i sempre que hem tingut un problema, nosaltres el dubte sempre el resol i el que ens falta, per tant, faran una feina segurament i millorar-la al Parlament. Tot el que és així. Com que no serà un mínim, farem una xerrada i parlaran. La Gabriela ens pot explicar una mica com ha anat aquests dos anys, com ho veus, o tu mateix explica el que sembla bé. Una mica fins ara el que s'ha fet i com ha anat. El Javi ens explica una mica què es pensa fer i què farem. I cap on anirem. Política, amb el sentit que la república
que volem construir i que construirem indiscutiblement és una república que no pot ser, no es pot basar en una Constitució com la Constitució espanyola. Per fer una república catalana amb una Constitució catalana que sigui una còpia de la Constitució espanyola, deixem-ho córrer, quedem-nos a casa i volíem construir un altre tipus de sobirania política i volíem construir i volem construir un altre tipus de pacte, que és el que és una Constitució, de pacte d'acords de convivència. Volíem construir uns acords de convivència, volem construir uns acords de convivència que precisament no siguin pràctics, no siguin centralistes, no siguin liberals, admetin reformes agràries, per exemple, permetin que les iniciatives populars tinguin que ser aprovades i tinguin que ser discutides amb seus institucionals. No pot passar el que ja està passant ara, que tenim una ILP d'educació que ha sigut discutida per als diferents actors i sectors de l'educació, però en canvi no té valor per al Parlament, no? Pot ser absolutament decantada. I què vull dir amb això? Vull dir que no ens serveix de res parlar de sobirania si no parlem de que aquesta nova sobirania política que tenim, en lloc de ser triangle, manen pocs i obeeixen molt, ha de ser un truco de viatge. Manen més i obeeixen un poc més, o col·laborem un poc més. I per tant, es tracta del que diem, de fer una república social, d'apropar el més possible les decisions a la ciutadania, que és la que té que patir, compartir, aprovar, acceptar o aplaudir aquelles decisions que es prenen. Per això vull fer una independència. Jo volíem per construir moltes altres sobiranies que dir-les tot posaríem al llarg, però també volíem construir, òbviament, no la sobirania de les dones, de reines tampoc en volem, sinó la sobirania de la igualtat, la sobirania dels drets d'igualtat, la sobirania de l'equitat entre les dones, la sobirania de la igualtat entre tots els éssers humans. Ho vam intentar, vam tenir un petit topada amb un senyor que es diu Artur Mas. Veu que allò del pas al costat, el pas enrere, que si no, que si sí, que si... I al final es va donar el pas al costat. I a partir de que es va tenir bé donar aquell pas al costat, va ser quan vam desbloquejar la legislatura i vam poder començar a endegar aquest camí de cap a la independència. No? Fixeu-vos que el 5 de novembre del 2015, el 5 de novembre del 2015, ja vam poder aprovar la primera declaració, la declaració del 9N. La declaració del 9N era una declaració que parlava d'unilateralitat, era una declaració que parlava de desconèixer l'autoritat del Tribunal Constitucional i del Tribunal Superior de Justícia, era una declaració del 9N que deia que els resultats del 27 de setembre ens donava la legitimitat per tirar endavant un procés d'independència, i en última instància era una declaració que també parlava de tirar endavant un pla de xoc importantíssim, un pla de xoc centrat substancialment en els temes de salut, d'educació, de feina, de drets, de les minories desfavorides, etcètera, etcètera. Va ploure molt des d'aquell 9 de novembre, perquè van arribar a decidir els pressupostos, si us en recordeu. En novembre vam començar a discutir els primers pressupostos. I els primers pressupostos, per nosaltres, per la CUP Crida Constituent, eren uns pressupostos absolutament inaprovables. I no eren inaprovables perquè no ens donés la gana, no eren inaprovables. Hi havia gent descontenta, que no els aprovessin com aquests. Perquè eren uns pressupostos que no recollien en absolut cap de les reivindicacions que des de les diferents marees ciutadans, la roba, la vermella, la verda, la lila, totes les marees que hem tingut i tots els moviments que hem tingut en defensa dels drets socials i laborals estaven presents en aquells pressupostos. I a més, la quantitat de temps amb el que es podien discutir, estem parlant de novembre, s'havien d'aprovar els pressupostos, desembre-gener, era un termini tremendos per pensar en fer algun canvi real. Bueno, per això pues, no es van aprovar els pressupostos. Aquí sabeu que sobre una crisi institucional tenim ja investit el president Puigdemont
cosa que qualsevol català i catalana de bé haurà d'agrair eternament a la CUP Crida Constituent. Altres coses no, però el pas al costat del senyor Mas i la investidura del senyor Puigdemont penso que és una cosa que tothom ens agrairà eternament. Sense aquest pas al costat i l'investidura del senyor Puigdemont no seríem on som ara, i ell no seria brusat. Potser estaria aquí. Vam tenir ja tot el que van ser el debat d'investidura i la següent discussió de pressupostos. Sabeu que la segona discussió de pressupostos va ser una discussió molt dura, molt forta. La CUP ens hi vam plantar molt seriosament. Per què? Perquè tampoc creien que estaven recollides totes les reivindicacions. Ara bé, això vull que quedi clar, sobretot en aquests temps en els que els senyors del PSC i les senyores del PSC, de Ciutadans, de fins i tot de Catalunya Sí que es Pot, etc., ens donen lliçons o volen donar lliçons a la CUP del que va ser la discussió de pressupostos. Vull dir, i això són documents que trobareu penjats a internet, que us podeu demanar als companys de la CUP Crida Constituent d'aquí, del camp, va fer una feina impressionant. Vam agafar perquè hi havia temps, i perquè teníem capacitat i perquè ens van donar d'equips especialitzats en subformatíem. Vam agafar els pressupostos que presentava el govern de la Generalitat, que presentava i vam començar a analitzar punt per punt, títol per títol, totes aquelles despeses que no eren principals, totes aquelles despeses que es podien estalviar, totes aquelles despeses que es podien reduir, totes aquelles despeses que s'havien de nacionalitzar, perquè eren despeses que anaven a estaments privats, i vam fer una proposta de 100 i escaig propostes per reformar aquells pressupostos. Els únics que van fer el mateix, només que amb menys propostes, eren una cinquantena, van ser Ciutadans. El reste de forces polítiques unionistes o no unionistes es van limitar a fer una llista de 300-400 propostes tipus construir un casal d'avi al Cuber, no sé si en teniu una, un convent separat, no ho sé cap. Construir un CAP a Vilaplana, sí. Coses concretes, comptes una llista com una carta als Reis, però sense dir d'on havien de venir els diners, d'on s'havien de treure els diners i amb quins diners es feia allò. Lamentablement, òbviament, per fer aquesta reformulació de despeses, havíem de comptar amb els diners que tenien, reorientar els fons que es tenien. Però també, i vam fer aquest esforç, de dir, sabem que amb els fons que tenim no hi ha suficient, hem de veure d'on treure més diners. I des d'aquest punt de vista ens vam posar a treballar molt arduament en veure quin eren aquests impostos que es podien posar en marxa, quin eren aquells impostos que podien dinamitzar per tal de crear fons d'emergència i per tal de poder augmentar les dotacions d'aspectes tan substancials com salut, com educació, com tercera edat, com infància, etc. Bé, valia dir que de totes les propostes que nosaltres vam fer, algunes van ser acceptades i la majoria, les més punyents, no ho van fer. Òbviament, totes aquelles que tenien que veure amb fiscalitat, malgrat les múltiples discussions amb el senyor Junqueras, al final les pressions del PDeCAT no van ser pas poques i moltes coses van quedar al tinter. Altres no, altres no. És cert que van aconseguir tenir alguns impostos sobre interessos bancaris, alguns impostos sobre nuclears, alguns impostos sobre pisos buits, alguns impostos que no els van tenir aprovats pel Tribunal Constitucional els van suspendre. Així ho podíem aprovar, però després el Tribunal Constitucional ens ho va fer. I això vull aturar-me aquí un moment, perquè moltes vegades quan parlem de la nostra capacitat financera voldria fugir d'aquell terme que és real, que és veritat, que és cert, no? Dels 1.600 milions de pessetes, d'euros, que l'Estat espanyol no retorna mai a Catalunya. No ho sentiríem els catalans i les catalanes, paguem més del que se'ns torna. Però no només és aquest el problema. El problema és que malgrat això que és cert, el que també és cert és que la riquesa que produïm a Catalunya no té una redistribució justa. I no només això, sinó que a casa nostra encara hi ha gent que té que pagar més impostos i que pot pagar més impostos. I curiosament, els impostos que volíem, que vam triar i que vam dissenyar per augmentar aquesta capacitat fiscal, si us penseu, eren impostos que anaven dirigits
única i exclusivament als sectors més damnificats de la població. Més damnificats. Aquests són els que ha suspès el Tribunal Constitucional. Que no només no retornen la fiscalitat que Catalunya aporta a l'Estat, sinó que, a més, aquelles mires que són alienes, això, aquelles mires que poden afavorir a l'augmentar la nostra fiscalitat són suspeses pel Tribunal Constitucional. Tot això, i tot aquest debat, i totes aquestes provisions per part del Tribunal Constitucional, òbviament, estan fetes quan ja s'ha fet la declaració del 9-N, quan ja estem enfilant i quan ja s'ha fet una programació d'anar cap a la independència. Vam aprovar pressupostos. A la cara, cert, no ens va donar satisfacció, gens ni mica. El motiu per al que la CUP Crida Constituent va dir sí a uns pressupostos que eren insuficients, que no eren redistributius, que per tant no eren justos, va ser que hi havia l'acord palesat en els pressupostos, perquè hi havia unes partides per referèndum i hi havia unes partides per celebració del referèndum, palesades en els pressupostos, i aquest fet de que se seguia la via cap a la independència, que seguia la via cap a la recuperació de sobiranies, va ser el que ens va portar a dir no serà per la CUP que aquest procés no tingui endavant. Si us en recordeu, el nostre leitmotiv en aquell moment era per tot allò que té a veure amb tirar el procés endavant, la mà estesa. Amb tot allò que té a veure amb restringir drets, ens trobareu dempeus. Això és el que vam fer. Però en aquest cas vam aprovar aquests pressupostos que ens va costar prou disgustos i prou mals de cap. Bé, això va obrir un procés en l'últim aquest, sobretot el 2016, que jo penso que va ser el moment on tots nosaltres i una gran part de la ciutadania de Catalunya vam començar a creure que això era veritat. Es va aprovar la llei de referèndum, es va aprovar la llei de transitorietat jurídica, això es va aprovar, per tant tenia els instruments, es va aprovar la llei de seguretat social, es va aprovar la llei d'hisenda pública catalana, tots aquells instruments que havien de permetre portar la ruptura amb l'estat espanyol. Havia aparegut el referèndum, havíem de fer referèndum. Nosaltres, com a CUP Crida Constituent, sabíeu perfectament bé que des del primer moment vam dir que el referèndum o era unilateral o no hi hauria referèndum. Malgrat tot, vam dir, ara bé, si el president Puigdemont i Junts pel Sí pensen que cal seguir negociant amb l'estat espanyol, que tinguin milles, aquí esperem. Realment, van seguir discutint i va ser absolutament porta tancada, sortera absoluta, es va menys tenir absolutament totes les mobilitzacions, massives mobilitzacions, pacífiques mobilitzacions que hem desenvolupat a Catalunya al llarg de tot aquest temps i finalment vam dir tirem endavant amb el referèndum unilateral d'independència. Calia fer el referèndum? Aquí vull detenir un moment perquè té molt que veure amb tota aquesta discussió que estem tenint ara, el 155, la intervenció de la Generalitat, l'anul·lació del Parlament, la destitució dels nostres càrrecs. Tenim govern a l'exili i tenim presos polítics, no? Però per què va entrar el referèndum? El referèndum va entrar perquè legalment teníem una majoria parlamentària. Teníem una majoria parlamentària amb diputats, amb escons, però no amb vots. Però la legalitat, per tots aquells que parlen tant de legalitat, els senyors Coscubielas, el senyor Vicetas, la senyora Arrimadas, el senyor Xavi Domènech, que parlen tant de la legalitat, que li han de dir que la legalitat la tenien. Tenien més diputats que ningú. Quina va ser la reflexió que va fer la CUP? La reflexió que va fer la CUP Crida Constituent va ser dir: no estem parlant d'aprovar una llei qualsevol, no estem parlant d'aprovar la construcció de no sé què, estem parlant de construir un estat i una república. I potser per la construcció d'aquest estat i d'aquesta república el que ens cal és tenir el major grau de legitimitat possible. Per tant, el que hem de fer és fer un referèndum. En quin sentit? Que aquest referèndum fos una pregunta clara, concisa i precisa, sense possibilitats de dubte. Us en recordeu que va haver aquell debat del partit animalista, que el partit animalista deia que nosaltres també tenim alguns independents, no? Fins i tot Catalunya Sí que es Pot, deia que nosaltres també tenim algun independent.
deixem-ho clar, fem un referèndum. Vol república catalana o vol monarquia borbònica? Que era la pregunta del referèndum. I així podran votar els animalistes, els menys animalistes, els animalistes del tot, qui vulgui, podran anar a votar d'una manera clara i precisa. I es va fer el referèndum. I el referèndum va obrir una nova etapa. Dieu-nos... potser, dieu-nos... dieu-nos... poc previsors. El cert és que mai vam esperar que la resposta de la monarquia borbònica de l'estat espanyol fos de la duresa, fos de l'envergadura, fos del calatge que ha tingut. És cert. Si bé la CUP deien des del primer moment, si us en recordeu, els que vau venir a la campanya del referèndum, quan alguns deien la revolució del somriure, jo deia, home, no, tu fas la revolució i si pel camí pots riure una mica, millor que millor. Però simplement no farem la revolució. No? De la llei a la llei, i nosaltres dèiem no, de la llei a la llei no, perquè la nostra llei, la llei de referèndum i la llei de transitorietat són legals per Catalunya, però seran sempre legals per l'estat espanyol. Això serà com sempre. Però jo, home, com sempre no, perquè fa molts segles que no pretenem trencar amb un estat. Per tant, com sempre, no pot ser com sempre, no? Bueno, i de fet, no va ser ni la revolució dels somriures, ni va ser de la llei a la llei, ni va ser com sempre. Va ser acunyada límpia, no? Va ser de la manera més vergonyosa, va ser de la manera més cruel, va ser de la manera més bestial, i sobretot, una altra paraula que vull que retingueu perquè té molt que veure en aquests temps, va ser absolutament impune. Impune absolutament. O sigui, la protecció d'impunitat que tenia aquella policia armada, aquells guàrdies civils, quan atonyinaven a tort i a dret, sabent que no ens hi passaria res, que no ens hi passaria absolutament res, d'això se'n diu el regne de la impunitat. Això se'n diu el regne de la impunitat. Però quasi estàs fent un dista. Com és possible que en un estat dit democràtic unes forces de l'ordre pugui actuar com es va actuar davant d'una població tranquil·la, serena, en fila, sense cridar, sense fer res, allà, simplement anant a votar. Bé, jo penso que aquell va ser el moment que menys esperava el senyor Rajoy. El senyor Rajoy devia esperar el senyor Iceta, la senyora Arrimadas, devien esperar una altra cosa. Perquè si no, no haguessin quedat els espantats que van quedar. Això ho vam veure el dia 3. I el dia 3, a Barcelona, i suposo que per aquí també, en algun lloc de per aquí, va sortir al carrer una gent que no eren ni tan sols independentistes. Només eren demòcrates. Va sortir una gent que potser no havia anat ni a votar, però que no volia que apallissin a la seva gent que anava a votar a exercir un dret democràtic. Va sortir una gent que potser no havia reflexionat mai en que teníem un feixisme latent. Ho ha descobert el senyor Iglesias. Sort que l'hem despertat, perquè si no encara sigui allà no ens en donaríem compte i un dia d'aquest ens diria, oh, un sortit, com a mínim ara el sortit l'hem donat nosaltres. No, bé, senyor Iglesias, no sé, potser a Madrid no els veuen els matxes, no ho sé. Però bueno, ens van dir que gent que va sortir perquè va descobrir que en el fons, quan parlem del règim del 78, quan parlem d'aquella Constitució que molts dels que esteu aquí no vau poder votar mai, molts dels que esteu aquí no vau votar perquè no us va de la gana, i alguns no vau votar perquè us vau creure que era el millor que es podia fer en aquell moment, però que darrere d'aquella Constitució continuava un esperit centralitzador feixista que no havia acabat de morir mai. Per dir-ho d'una manera, va ser la Constitució en català hi ha aquesta dita tan bonica que diu que ens van voler rentar la cara amb un drap brut. Rentar la cara amb un drap brut, no? Què vol dir això? Vol dir, bueno, que ens van voler fer feliços enganyant-nos una mica. Un xaxi pirulli, no? Això, rentar la cara amb un drap brut, perquè quedéssim contenta que ja érem demòcrates, no? El dia 3 i molta gent va descobrir que això se'n cau el país. Se'n cau la nació, tu.
perquè va ser una manera crua, oberta i plegant de dins de nou. Veure els picolins, no sé si vau tenir el plaer d'anar-los a visitar. És una experiència que paga la pena. Veure els piolins amb aquells pollets, aquelles coses, de cop que comencen a sortir els carros armats, amb aquests senyors Robocop, no, no. És una sensació tragicòmica. Alguns queden molt tràgics, els que van rebre, i els que no ho còmic, però la cosa era francament espectacular. No? Com era espectacular, els nostres ciutadans, aquí també va tenir alguna experiència per aquí, però que la nostra gent anar a dir que marxessin les forces d'ocupació, que marxessin dels hotels, que els hotels no eren per cops armats, que els hotels eren per gent pacífica i que estan denunciats. Por incitar a l'odio. Por incitar a l'odio. Maleïda el moment en què la CUP Crida Constituent van presentar la llei i la vam aprovar, i es va aprovar, de delicte d'odi, que precisament la vam fer aprovar per uns altres delictes d'odi de veritat, els que ells van cometre. I en canvi ara ens l'apliquen a nosaltres perquè fem delicte d'odi, perquè volem que els cossos d'ocupació i les forces armades surtin dels nostres viles i surtin de les nostres ciutats. Això també va servir. Això va encoratjar la gent. La gent va començar a dir prou, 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 prou. I va arribar el dia de proclamar la república. Una mica més, pren el Parlament. Per què? Perquè, home, estàvem esperant, teníem tot preparadíssim, una intervenció, interveníem els 10, teníem 10 minuts i interveníem els 10, perquè es veiés una mala maca, coral, tot junt, allà, bé, la república, finalment, caixis la mà. I els catalans diuen que no hi ha república. Bueno, serenitat, igualment, vam pensar, ja ho farem, ja arribarà el moment. I no va arribar. I quan va arribar el moment, ja teníem tota una gent activada, ja teníem uns CDRs que ja no defensaven el referèndum, sinó que defensaven la república, ja teníem els empresonats, ja teníem els Jordis a presó, ja teníem la gent continuant mobilitzada, ja teníem els piolins que anaven fent estragos pels pobles i que anaven, com encara estem tenint, atacs que fan vestits de paisà, i això us ho puc dir de segur, atacs que fan vestits de paisà a la gent que ells consideren independentistes, a la gent que ells consideren que estan fent campanya, i ens vam trobar amb aquesta situació absolutament irregular. Què va espantar a Rajoy? Què va espantar a Europa? Va espantar els després i va espantar sobretot el dia 8. Perquè el dia 8 ja teníem el pal, el dia 8 ja teníem presos, el dia 8 ja teníem tot, sense necessitat que els grans, els forts, els potents, volguessin, van paralitzar el país. Van paralitzar el país. Aquest país va quedar paralitzat. Això va quedar paralitzat. I això per un Rajoy, això per una Arrimadas, això per un Iceta, això per un Domènech, veure que no se sap qui ha paralitzat el país, i diem com que no se sap qui, el poble organitzat. Això és el que va fer por. Va fer por a l'autoorganització. Va fer por a la nostra capacitat de poder popular, de contrapoder. Ells van dir, no hi haurà, nosaltres ho farem. Ja ho vam dir, no hi haurà referèndum, el van fer. O perdeu, el van guanyar. No ho declareu, el van declarar. No hi haurà tot el país, el vam aturar. No, això s'escapa. Això s'escapa. Dius, per què s'escapa? Perquè si nosaltres ho haguéssim volgut decidir una república, com els nou califardeus que van fer la del 78. Califardeus no és un insult, eh? Califardeus vol dir una persona que està disposada a tot. Ho en tot, però tot. Si aquests nou califardeus que ens van fer aquella constitució monàrquica, liberal, centralista, masclista, etc., s'ho haguessin trobat uns altres nous califardeus, per sort no hi havia cap dona. Amb la del 78 nosaltres hi colom, eh? S'ho haguessin trobat en una taula, i ho haguessin discutit en una taula. Mira, a veure, ja estem amb això, una mica més d'independència per aquí, una mica més allà, una reforma fiscaleta per aquí, va, a la catalana, però no, de dintre la casa, a les escoles no gaire, no? Començar a pactar. Potser, algú ens hauria deixat fer mal alguna cosa. Però una república que la volem i la construïm des de baix, una república que la volem construir sense permís,
una república que la volem construir sense autorització. Una república que la volem construir, entre tots i totes. No 9, 10, 27 o 136 de l'Iferdeu. No, entre tots i entre totes, això és el que no volen. Això és el que no volen. Perquè això és el que ens fa diferent. Quan nosaltres hem perdut la por, és aquest eslògan que diem tots ara, però quan nosaltres hem perdut la por, ells han començat a tenir por. Quan nosaltres hem dit prou, ells han començat a dir a por ellos. Clar, a por ellos, per què? Perquè hem dit prou. Si ho haguéssim continuat, com diuen en castellà, a la chita callando, doncs possiblement pau i glòria, no? Però no, ha sigut la nostra força. I això és el que hem de salvar. I això és l'únic que podem salvar aquest 21 de desembre. Hem de salvar això. Hem de salvar-lo. Hem de salvar el poble, hem de salvar la nostra organització, hem de salvar els nostres TDRs, hem de salvar la nostra assemblea, hem de salvar Òmnium Cultural, hem de salvar totes aquelles organitzacions que s'hi han tirat de cap i que s'hi han jugat la camisa i que es continuaran jugant la camisa. Perquè aquesta és la nostra força. I avui a Europa hi ha algú que encara mira i encara fa bé que escolta, és perquè tenim el que tenim, perquè tenim el carrer i perquè el carrer continua sent un lloc al fet nostre, perquè tenim la voluntat i perquè tenim els DDRs i perquè hem dit prou. No, ni ens mirarien ni ens escoltarien. Algú havia esperat, aquí hi ha gent més o menys de la meva edat, però hi hagi algú més gran, jo 66 ja, algú havia esperat que aquesta vella i rància Europa, aquella Europa que quan la República ens va deixar i ens va tancar les fronteres, aquella Anglaterra gloriosa, aquella Àustria, bueno, Àustria estava sota els nazis, no? Tots aquells països, els francesos, no? que ens havien de veure, tots eren demòcrates, tots eren republicans també, menys els anglesos, no? Republicans. Qui va donar un cop de mà aquí? Vam donar un cop de puny. Els italians i els alemanys, però ningú va moure un dit per nosaltres, fora de les brigades internacionals. Quin estat ens va reconèixer, Mèxic, que va acollir els nostres republicans quan va fugir cap allà? Doncs aquesta Europa, dissortadament, continua sent l'Europa del capital i la guerra. I continua sent l'Europa que té moltes nacions sense estat, com som Catalunya. I per tant, els francesos que tenen els corsos i que tenen els bretons, pots comptar quina il·lusió els hi fa que Catalunya sigui independent. Els alemanys, que ara tenen els baves, pobrets, són poca cosa, però si els deixen igual arriben, tampoc els hi va bé. Els italians, que tenen la seva sort. Europa és una ficció, un munt de nacions que no tenen estat i que nosaltres podem ser i som i serem un senyal d'un procés de construcció de noves llibertats i de noves democràcies. I per això no ens volen. Per això els hem de recordar que els que ara estan actuant il·legalment i il·legítimament és el govern de l'estat espanyol. I ara està actuant saltant-se l'Estatut de Catalunya, que ells diuen que hem de defensar, i saltant-se fins i tot l'esperit de la Constitució. Els de la meva edat se'n recordaran. La Constitució estava formada de la lletra i l'esperit. Recordeu? Els de dretes deien la lletra i els d'esquerra deien no, però mirem l'esperit. Clar, els esperits són volàtils, va quedar la lletra. Així està. Per tant, això és el que Europa veu. I això és el que els fa por, que el nostre model sigui el model. El problema és, i amb això acabo, perquè em fico enrotllat com una cosa. Escolta, badalleu una mica, perquè si no... Què diu això? Que quan dèiem de la revolució dels somriures, de la llei, com sempre, no. La llibertat té un preu. El que hem de pensar és si estem o no estem disposats a la llibertat. Si estem o no estem disposats a construir un país diferent. Si estem o no estem disposats a construir una república social. Si estem o no estem disposats a que els rics paguin més i els pobres, els desfavorits, puguin viure decentment, puguin viure amb dignitat. Si estem disposats a que tinguin sanitat els que tenen pèrdua o que tinguem tots dret a la mateixa sanitat. Si estem disposats a que defensem com hem demostrat que podem defensar el nostre país, que podem defensar les nostres institucions, que podem defensar les nostres escoles, les nostres urnes, pacíficament, o si hem de tenir l'exèrcit, hem de tenir forces militars. Hem de pensar si volem un país on les dones i els homes
ens puguem mirar la cara i dir que som iguals, o volem un país com el que tenim ara encara, on el percentatge de víctimes, això que s'ho diu violència domèstica. Violència domèstica, ni punyeta, tots els aspectes dels homes, això és violència masclista, punto de loca. Violència, què vol dir domèstica? Violència domèstica és que et cremis amb el microones, perquè també passa domèsticament. No, és una altra cosa quan parlem de violència domèstica. Per tant, això és el que hem de veure si ens paga la pena. I la CUP creiem que ens paga la pena. Fins ara tenim una llei de transitorietat, cadascú, però encara no ha començat a funcionar. La volem fer funcionar. Tenim una llei de transitorietat que parla d'un procés constituent. D'un procés constituent que està aprovat, que ha de ser un procés constituent de base, transversal, que té que concloure en un fòrum social on puguem decidir els eixos bàsics d'aquesta república que volem i que això es pugui ser després vinculant. Nosaltres el referèndum els volem sempre vinculants, no com els comuns, que els volen discutir, no, vinculant, perquè si per exemple està a posar un paper en una urna que serveixi per alguna cosa. El referèndum ha de ser vinculant i ha de ser vinculant la consulta sobre la Constitució que volem i ha de ser vinculant els resultats d'aquest fons, d'aquest procés de base social i de la societat civil. Això és el que la CUP vol construir. Volem construir una república social. Una república social és aquesta república tronco de pirámide, on mani més gent obeint a la gent de sota, on realment el poder constituent, que sou vatros, que som natros, el poder constituent sigui el que mana el poder constituït. És els que triem. Els que triem, siguin jutges, siguin polítics, siguin govern, depenguin sempre i sàpiguen que han de rendir comptes en aquest poder constituït. En aquest poder constituent, perdoneu. I això no cada 4 anys, no cada eleccions municipals, sinó sempre. I aquest poder constituent el podem començar a treballar moltíssim des dels pobles, des dels municipis. Perquè quan més a prop estem d'allà on es prenen decisions, més pràctiques podem fer d'aquesta manera de canviar les relacions dels que manen i els que teòricament obeeixen. Hem d'anar a una societat on cada cop manin menys, perquè cada cop el poder estigui més repartit. Quan diem poder, diem la capacitat de decisió que té que tenir la gent, que té que tenir la ciutadania, que té que tenir els pobles. I amb això ho deixo perquè el que farem després, que és molt interessant, us ho explicaré ell, que és el futur diputat. Ja el plego, ja el tinc aquí. Malament qui pensi sempre que no es poden fer les coses millor. Però amb les circumstàncies que teníem, amb les negatives contínues i inconstants de l'estat espanyol, amb el total desconeixement i menys tenir qualsevol decisió que es prenia en el Parlament, i amb uns companys de viatge, lamentablement, com el senyor Iceta, com la senyora Arrimada, hi ha un que no és mentat perquè no paga la pena. Sí, no paga la pena. Perquè si hi ha algun estrofuari... Per tant, però si us puc dir que amb la situació que teníem, amb l'experiència que teníem, i tot s'ha de dir, no és fàcil, eh? Vegeu una cosa. El grup de la CUP ha sigut imprescindible tant per votar si havíem de posar a les cases de tots els jubilats i les jubilades un detector de fums, perquè com a mínim a ciutat són bastant inútils, ja ho sabeu, a ciutat tenim molts casos de iaios i iaies que viuen sols, que es cremen perquè se'ls crema la cuina i tal, si la CUP era decisiva per votar això, si hem de posar detectors de fum als iaios, per la llei de transitorietat, pels pressupostos, pel referèndum, enteneu? I clar, la CUP de tot, encara no en sabem de tot. Els altres en saben menys, nosaltres com a mínim ho reconeixem. Però vull dir, en aquesta situació, per veritat, és que podem dir amb honestetat i amb humilitat que hem fet el millor que hem sabut. Hem fet el millor que hem sabut i aquests ho faran molt millor, perquè tindrem més experiència, més coneixement, i a part que hem après ja les manyes del poder, ja hem après
el mal que fan les estores vermelles, i hem après el mal que fa tots aquests comidillos i corregudes que es fan pels parlaments i per les institucions, que has d'anar sempre mirant molt bé allà on vols arribar i no perdre les cortines i estores que això. Merci. En primer lloc, moltes gràcies a tots i a totes vosaltres per haver vingut avui aquí. Gràcies a la Gabriela, que ha hagut d'anar allí a Perafort la circuita amb el tren. I també traslladar-vos una salutació de part del Sergi Saladier, el company que ha estat aquests anys al Parlament en representació de les nostres comarques i que avui està a Flix, si no recordo malament, ara està a Flix amb un altre acte, i llavors aquests dies potser serà un cos d'estar molt atapeïda i ens anem repartint una mica la canya. Però sí, doncs, de tot donar-vos aquesta salutació seva i també a títol personal i a les companyes també del Centre Local del Poder, doncs agrair-li tasca que tant el Sergi com la Gabriela i la resta de companyes han fet des del Parlament, que com bé he dit, doncs no ha sigut fàcil. Bé, en tot cas, jo volia comentar un seguit de reflexions, algunes d'elles la Gabriela ja les ha comentat, i la primera d'elles és quines són aquestes eleccions. M'ho dic perquè aquests dies, en campanya, i quan ja sou que en campanya tot s'hi val, i que si hi ha un partit hi ha 7 persones que parlen, normalment cadascuna de les 7 diu una cosa contradictòria amb la resta, i llavors queden els discursos i els missatges una mica difuminats, no? I crec que precisament per a ser d'actes com el d'avui és que pugueu parlar amb altres per fer-nos preguntes i que ens veiem obligats a dir les coses a què ens comprometem i les coses clares, perquè malauradament en aquests dies hi ha molts missatges contradictoris, com deia. Hi ha gent que diu que aquest 21 de desembre torna a ser un plebiscit, com va ser el 27 de setembre. Abans la Gabriela ja s'ha referit al 27 de setembre, i jo encara vaig més enllà. En quin sentit? En el sentit que apuntava ella, que es va dir que va treure un 48% de vots, però és que no va ser un 48% de vots, va ser molt més d'aquests 48%, perquè com deia ella, dins el PAN, però sobretot dins el Catalunya Sí que es Pot, hi ha molta gent que és independentista i va creure que aquella opció era la millor per el que ell o ella creu que havia de servir aquesta legislatura. Per tant, unes eleccions en les que es presenten partits polítics mai pot ser un plebiscit. És per això que l'1 d'octubre vam fer un referèndum, perquè un referèndum sí que tu votes sí o no, però unes eleccions mai poden ser un plebiscit. I dic això ja no tant a títol reflexiu del que ha succeït, sinó sobretot aquells discursos que el 21 de la nit o el 22 del matí puguin tornar a aparèixer, com ja va succeir el 27 de setembre i el 28 de setembre del 2015. Després hi ha uns altres que també diuen que el 21 de desembre és una segona volta. Jo em pregunto una segona volta de què? No és cap segona volta. El 21 de desembre l'únic que és són les eleccions autonòmiques que s'han imposat a través d'un cop d'estat constitucional. És un cop d'estat que no s'ha fet com han fet anteriorment els espanyols a través dels tancs o de l'exèrcit, sinó que s'ha fet en base a les lleis que ells van fer l'any 78. No? I no han dubtat, doncs, com deia la Gabriela, a empresonar mig govern, a forçar l'altre mig govern a l'exili. I no sols això, sinó que a sobre en fan mofa, a sobre en fan escarni, a sobre, doncs, ara, bueno, sobre la senyora ahir diu que si els catalans van poder anar a Brussel·les és perquè tenen un DNI que fica més espanyols. Em preguntava ahir si potser es pensa que la Sobeixença de Santa Maria es pensa que les fronteres de Bèlgica són com les de Saltimarina, que estan totes ballades i un ple de policies no deixen passar a la gent. Potser es pensa que són així, potser es pensa que necessitem un DNI espanyol per poder anar a Brussel·les. En tot cas, el 21 de desembre, i ells sí que són clars sempre des de Madrid, el que són no són les eleccions legítimes, que també, sinó són una autèntica farsa. I són una autèntica farsa perquè la senyora Cospedal ja ens ho va dir l'altre dia, que aquestes eleccions s'havien convocat el que l'únic objectiu era que triomfara el bloque constitucional.
no sols això, sinó que el ministre Fullo diria que era, dues setmanes abans ens deia que si tornava a anar molt sobiranista després del 21 de desembre, si després del 21 de desembre intentàvem amb aquest nou mandat democràtic de tornar a tirar endavant a la república, doncs ells no dubtarien a tornar a aplicar el 155. Per tant, entraríem en una roda de hàmster, no? Aquest dia la marmota encara seria pitjor que el procés que ja hem acabat, que ja hem tirat aquella furgona pel barranc del passat 1 d'octubre. Tornarem a una situació de que eleccions 155, eleccions 155. Per tant, què ens venen a dir de forma implícita? Que l'únic objectiu que tenen aquesta gent, a través del 155, a través de l'amenaça, a través d'aquests policies de paisà, a través de l'extrema dreta que actuï impunament en els carrers, no sols de Catalunya, sinó el projecte dels països catalans, perquè el 55 per un tipus més clar que en altres, el seu únic objectiu és el 21 de desembre, vèncer-nos i derrotar-nos un altre cop a base de desmobilitzar la gent i que l'única sortida d'aquest país és construir una nova república. Utilitzar la por, com sempre hem fet al llarg de la història, perquè ens quedem a casa i poder guanyar unes eleccions, no de forma neta, sinó com estem dient aquests dies, censurant-nos els ports de la mitologia espanyola, requisant-nos els cartells de la guàrdia urbana, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, davant d'aquesta farsa del 21 de desembre, no ens podem plantejar aquestes eleccions com un plebiscit, com una sobrevolta, sinó que ens hem de plantejar com un obstacle més dels que hem tingut i dels que vindran per poder avançar cap a la construcció d'aquesta república i continuar tota aquella feina doncs, que els companys que surten del Parlament han intentat fer per quedar d'una vegada en aquest processisme i començar a parlar del procés constituent i començar a parlar de república per poder parlar dels problemes que ens afecten a tots i a totes. Perquè, malauradament, hem vist aquests dies que l'estat espanyol no sols és un mur al nostre avenç com a poble, i no sols al nostre, sinó també als companys i companys del País Basc, de Galícia, d'Andalusia, de la resta de pobles que estan sota el jou de l'estat espanyol, sinó que també és un mur infranquejable, o almenys això ells intenten, amb drets socials. Però, de vegades, abans hem fet repàs de les més de 30 lleis que el Tribunal Constitucional m'ha suspès, unes lleis doncs, que no sols afecten, òbviament, els que són independentistes, sinó que afecten a tots els catalans i catalanes, no? Però no sols el Tribunal Constitucional, també hem vist que és el primer que vam fer amb el 155, aturar totes aquelles operacions de crèdit que estaven encomanades del Govern de la Generalitat a aquelles entitats que treballen el que s'anomena el tercer sector, que són aquells sectors més vulnerables de la societat, que es quedessin sense els diners que la Generalitat els havia promès en base a subvencions, i que aquestes entitats del tercer sector hagin hagut de buscar-se la vida per poder aconseguir finançament per no haver d'aturar la seva activitat. Una activitat que no és més que ficar pedaços i ficar solucions a situacions d'emergència. Ja no és intentar millorar com funcionen les coses, sinó el mínim, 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 que és que aquella gent que més n'és futur d'estar, que viuen doncs, a casa sense llum, com ja veiem tres dies les sentències jutjats a Barcelona sobre el tema de la pobresa energètica, aquesta gent que ha hagut de marxar de casa seva perquè els Mossos d'Esquadra els han fet fora, amb el jutge, tota aquesta gent que tot i tindrà una feina salarial estan en risc d'exclusió social i de pobresa, doncs tota aquesta gent que viuen en pati a carn el que és les conseqüències d'aquesta crisi econòmica i que no sols la viuen, sinó que igual que tots i tots els que estan aquí l'estan pagant, és aquest rescat bancari de 40.000 milions que han anat a parar als bancs i que han sortit de les nostres butxaques, etcètera, etcètera, doncs el 155 el primer que va fer va ser ficar en perill tota aquesta feina que fan aquestes entitats del tercer sector. Per tant, un mur als drets nacionals, un mur als drets socials, però és que també a partir del 155 han vist que la cosa encara és més greu. Ja no estan en perill els nostres drets socials, els nostres drets nacionals, sinó que estan en perill els nostres drets cívics i polítics i més elementalment democràtics, el dret a la reunió i la llibertat d'expressió. La gent de Reus, del meu poble, que tenen més joventut que jo, que ja hi ha més per la llibertat, que cada dia a les 12 es concentren a la plaça Mercadal, doncs aquests dies ho han de fer en grups de 15 persones perquè la Junta Electoral ha prohibit que es puguin concentrar. I en canvi, l'altre dia, quan els companys i companyes de la CUP estaven a Barcelona debatent i aprovant el programa electoral que defensen aquests dies, doncs hi havia una concentració de l'extrema dreta a fora del carrer i aquí la Junta Electoral no es va pronunciar i vam haver de ser un cop més, tots i totes noves les que vam haver d'anar a defensar els nostres cossos, la seu de la CUP, igual com el 20 de setembre i igual com els seus col·legis l'1 d'octubre. Per tant, ens trobem davant d'un estat espanyol que no representa més que un retrocés en aquests minsos avanços democràtics que ja hem aconseguit en les darreres dècades, amb aquest autonomisme
i per tant, quan aquests dies també Esquerra Republicana, Convergència Democràtica, parlen de que potser cal tornar a buscar un nou encaix, que potser cal buscar noves aliances, que potser cal buscar una adaptació dels ritmes a la realitat, cada cop que treuen qualsevol excusa per allunyar-se del que han vingut fent des dels darrers mesos, perquè recordem que tot això que estem dient avui aquí no són propostes de la CUP, que estiguem dient que s'ha d'exportar les cartes, que diguem que s'han de col·lectivitzar les empreses, sinó estan dient coses que no sols compartim amb altres partits, sinó que han estat aprovades al Parlament de Catalunya. Això és important tenir-ho en compte. Doncs bé, quan aquests partits polítics es recorreguen i convergència ens parlen d'aquest nou encaix, com també fa Catalunya en Comú, l'estat espanyol, com sempre, ens ofereix les idees i ens demostra la pràctica que l'únic que havia de crear és la hi ha molt poca gent que sàpiga mirar les idees, la unilateralitat. Això és la pedra. Per tant, quan parlem de la unilateralitat, quan parlem de la desobediència, aquestes paraules que en els últims mesos hi hem sentit més, però que fa dos anys érem la CUP, l'únic que es complicava a sobre la taula i tothom s'espantava, doncs l'estat espanyol és l'única sortida que ens deixa. I per això dèiem aquests dies, que el 21 de desembre només hi ha una cosa, que és la que es vota a les urnes. I és si tornem al passat, si tornem a aquest autonomisme, que tampoc ens deixa tornar a l'autonomisme. El que ens deixa és tornar a l'autonomisme, però amb el 155 ja de complet de sèrie, que ja no ens el traiem de sobre. És tornar al passat o construir un futur. I aquesta dialèctica no és res més que el que votarem el proper 21 de desembre. Llavors, tornar al passat no us explicaré perquè ja ho coneixeu, però sí que us volia parlar d'aquest futur, no? Aquest futur que passa, i ho hem explicat per aquí per passiva, i tornem. En que el 21 de desembre, després d'una majoria que sortirà a favor de la independència, a partir del 22 de desembre, continuaré treballant per continuar el que es conca l'estat espanyol a través d'aquest cop d'estat constitucional de la legislatura anterior. I això passa perquè ens davant els decrets de la dignitat. Uns decrets que no són més que totes aquelles lleis que comentava la Gabriela i que el Tribunal Constitucional es va encarregar de suspendre primer i anul·lar després, doncs tirar-les endavant. Però no perquè siguem més xulos que ningú. Tant de bo a la Rioja, també, tant de bo a Cantàbria, tant de bo a Extremadura, també poguessin aplicar aquests decrets de la dignitat. Perquè el que volen dir aquests decrets, com deia amb el tercer sector, no és aplicar un programa per resoldre grans problemes, no es tracta de ficar una vena, aquesta hemorràgia que representa poder donar un mínim de garanties, un mínim de vida digna a aquesta gent que està patint a la seva pròpia pell els efectes més durs d'aquesta crisi, no? Per tant, els d'aquesta dignitat, també la lògica que abans de la Viola potser no ha comentat tant i crec que és important, no? Que el 27 de setembre van dir que havien deixat pel la base social, no? I potser si haguéssim començat a desobeir aquestes lleis que s'ha suspès al Tribunal Constitucional i ara ens haguessin esperat el 1 d'octubre, doncs potser també la cosa hagués anat d'una altra manera i la gent hagués vist que quan estan parlant de república no estan parlant del que diu el bloc unionista de tancar el dret a un altre, sinó que estan parlant de dotar-nos d'una república que ens permeti viure amb unes condicions més dignes. Doncs bé, aquests decrets de dignitat és el primer que hem de ficar sobre la taula, igual com la necessitat de crear una banca pública que ens permeti construir sobiranies i que ens permeti també poder tirar unilateralment el projecte cap a l'altre, perquè si no hi hem vist que l'estat espanyol no dubtarà en fer el que estigui a les seves mans per poder sabotejar tot allò que puguem fer. Sinó que després d'això hi ha el procés constituent. Un procés constituent que, com deia, tampoc no és una aposta que fem els comunistes de la CUP, els anarquistes de la CUP, sinó que és una aposta que està aprovada al Parlament i que l'Iberta està suspesa contra la Constitució. I el que diu aquest procés constituent és que davant d'aquella Constitució del 78 i d'aquell estatut d'autonomia que no sols va prohibir o va retallar el Tribunal Constitucional, sinó que abans ja va retallar el Congrés i que abans va retallar el PSOE i que abans va retallar el senyor Artur Mas de la Mala Rodríguez Zapatero, que això a vegades n'hi ha que tampoc no ho explica, no se'n recorda ni això. Doncs davant d'aquesta Constitució i d'aquest estatut d'autonomia i d'aquella imposició de la Troika, que és la reforma del 135 de la Constitució, l'autonomisme no ens permet poder plantejar cap resposta o cap solució als problemes estructurals que tenim. I el que ens sembla és un procés constituent precisament per no haver de partir d'un full en què no hi ha cap més lletra, sinó poder partir d'un full en blanc
que ens permeti, sense hipoteques, poder decidir com volen viure en les properes dècades. L'altre dia el periodista i molts d'ells s'estiraven els cabells quan deien «Oh, és que Puigdemont ara diu que ens voltarà la Unió Europea». Aquests dos indígenes senyores no han entès res, el senyor Puigdemont ja ens volta la Unió Europea. Aquesta proposta va ser una proposta de la CUP que es va aprovar el mes de juny passat al Parlament, però segon, perquè el procés constituent és precisament això, és la proposta de constitució del senyor Vidal, el senyor Vidal, que ell segur que ningú no sé si se'n recorda, o d'algun altre que va elaborar casa seva una constitució, sinó que el procés constituent és entre tots i totes les que estem aquí i entre tots i totes les que no estem aquí, perquè encara pujaran el punt de 21 de desembre el PSC, o el Movement Comú, o els Ciutadans, entre tots i totes poder decidir en quin futur volem i no partir de cap hipoteca, d'aquesta hipoteca del règim del 78 i de l'autonomisme. Una hipoteca, com deia la Gabriela, de sistema sanitari, de sistema d'educació, d'aquest sistema sanitari que ha fet de la nostra salut un negoci, que com sabeu doncs, és un cal de corrupció, d'aquest sistema d'ensenyament que separa els gèneres per col·legi, no? Que està parat amb diners públics, però també no té les coses que ens queden mitjanes, tot i que venim a la nostra pròpia pell, sinó també amb les coses que tenim aquí al Corrent mateix. Podríem parlar d'aquest model del pujolisme, com la indústria capital que tenim aquí a la carretera, no? Aquest poble dels pujolistes i dels seus aninets que han fet dels serveis públics, del centre de la ciutat privat. Podríem parlar també d'aquest A27 que es va inaugurant per trans, no? Que cada 4 mesos ve la senyora ministra a tallar la cinteta perquè havia pogut anar de Tarragona al Morell, després ja podem anar al Morell a la Masó, després ja podem anar a la Masó a Valls, ara d'aquí tant suposo que ja podran anar de Valls amb els bolets, no? I així anar avançant, no sé quin dia no era molt blanc, però vaja. Però també, per contra d'aquest estat, que fa aquest autovia, també tenim l'exemple de la C14, una C14 que com sabeu, que no sé quants quilòmetres hi ha una càmera que compta els cotxes que passa, i al final de mes la Generalitat li passa l'empresa que va construir això i diu, han passat tants cotxes, doncs em pago tants diners, i així fins d'aquí un fart d'anys, quan segurament d'aquí 5, 7, 8 anys aquest autovia ja estarà pagada i continuarà pagant fins que s'acabi aquesta concessió. No? Per tant, tenim un estat que ens té abandonats amb inversions, però també tenim una Generalitat i un autonomisme que com que això en model és de com el té, a causa d'aquest espoli fiscal, a causa d'aquesta revisió fiscal, doncs ens condemna a fer xapusses i fer passos com aquest C14 i altres molts problemes que tenim, com els autobusos interurbans, com el sistema de rodalies, perquè sí que tenim un tren d'alta velocitat a través de la circuita, però tenim un tren al comer, tots, doncs, quins que es fa, no?, i quan quin munt de temps passa al llarg del dia. Per tant, tenim tot un seguit de problemes estructurals que ja fa anys que arriba al final del carrer i ja no ens permet avançar més. Però és que ja no sols, com dèiem, no ens permet avançar, sinó és que fins i tot no ens deix ni ficar llites a aquestes hemorràgies socials que tenim, com la pobresa energètica, com els desnonaments, com els habitatges públics, etcètera. I podríem continuar parlant de problemes que el procés constituent ha de ficar fil a l'agulla, com pot ser doncs, aquest francolí determinat per una indústria paperera que es va implantar aquí durant el franquisme, igual com aquest complex petroquímic, igual com aquest projecte del Parc Natural de les Muntanyes de Prades, que és una mica també això que com la seva família, que no acaba d'arribar molt. Per tant, cal un debat profund, un debat obert, un debat serè, un debat democràtic entre tots i totes, de com volem avançar com a república, però també de com volem fer front als problemes que tenim a nivell local i sobretot, perquè estem parlant d'un procés constituent, estem parlant de construir, de quines eines ens volem dotar per poder avançar en un model econòmic que no passi doncs, com està passant aquests dies del gros, de que després de 5 anys que se sabia que aquesta empresa tancaria, ara tancat i ningú ha pensat que farem amb les 200 persones. Per tant, hem de començar a rumiar, començar a debatre com ens ho fem perquè la nostra economia i el treball no depenguin de les grans empreses, és com un desenvolupament econòmic que ens permeti construir futur i no encara estar lligats de peus i mans d'aquest desenvolupisme que fan tant pel franquisme. I com sempre hem estat enrotllant molt, per tant, només una última cosa, que és com ho farem, que suposo que és el que tothom aquests dies s'està preguntant, no?
I, òbviament, com a CUP no tenim la recepta màgica, perquè per arribar a la República no tenim un GPS, no tenim un mapa de carreteres, no? Hi ha un canvi traçat, l'hem d'anar construint, l'hem traçant entre tots i totes, i l'hem d'anar obstacles com el 1 de desembre, com el 155, com tots els que vindran. Per tant, potser no tenim clar quin és el camí que hem de seguir, però sí que tenim clar, com deia la Gabriela, que és molt important que estiguem preparats perquè davant de cada embat tinguem la unió, tinguem la força, tinguem la imaginació, tinguem la creativitat per poder superar aquests obstacles. No? I jo crec que principalment aquí hi ha tres qüestions. La primera, que és les institucions. Les institucions que no sols és el Parlament que sortirà escollit a partir del 21 de desembre, sinó que també són els ajuntaments, també són els consells locals, també són les diputacions. Aquí el govern tenim un ajuntament governat per la marca blanca d'un partit que va signar el 155, on també hi ha aquests partits que van votar el 155, tenim una diputació on Convergència també està governant amb un partit que va signar a favor del 155. Per tant, és important que per afrontar l'embat de l'Estat, per afrontar aquest procés constituent, les institucions, des de l'escala local fins al Parlament, tinguem un paper clar i un discurs clar sobre com pretenem avançar en aquesta direcció. Però, com diem sempre a la CUP, i aquest dia s'ha ficat sobre la taula, amb les institucions no tenim prou, necessitem el carrer. I per això és important, no tan sols l'ANC i l'OMI, que també, sinó sobretot també el FDR, perquè són unes estructures que parteixen de la base. També els avis i avis per la llibertat, els bombers per la independència, els juristes per la república. És important que qualsevol persona, a partir doncs, del seu hobby, de la seva professió, de la forma que sigui, s'organitzi, perquè precisament si un mal ha patit aquest país des del 68 fins ara, és això, no? Que havíem d'anar a votar cada 4 anys i la resta de les setmanes i dels dies quedar-nos a casa, ja ho dic, no? Hem d'estar organitzant-se en el dia a dia per donar resposta a tot aquest embat i perquè si el procés a l'independentisme va començar al carrer, crec que també és de rebuig que acabi el carrer, no? Que per tant el fem. Per tant, institucions i carrer, dos cames d'un mateix cos per avançar cap a la república, el procés constituent. I un tercer espai, que és on tenim la batalla, que és la comunitat internacional. No? La comunitat internacional només volia fer dues reflexions. La primera, no regalant la comunitat internacional a la Unió Europea. La Unió Europea és una part del món, i la comunitat internacional és tot el món. I la Unió Europea, com deia la Gabriela, és la Unió Europea del capital i dels estats, aquesta Unió Europea, que paga a Turquia perquè es quedin amb els refugiats, a canvi de fer els ulls grossos amb la política que està fent aquest país i l'Irlanda, no? Que es podria dir com l'estat per legitimar-se, que és la Unió Europea que dona llibertat per circular capital però fica traves perquè circulen les persones. És aquesta Unió Europea que està governada per les persones que no han votat. És aquesta Unió Europea que si a Itàlia i a Grècia no van ser capaços de fer fora el Berlusconi, doncs ells també se'l van fer patar. Per tant, és una Unió Europea que està lluny d'aquests valors que diu defensar i que és una Unió Europea que bàsicament està en defensa del capital. Per tant, és important també que tinguem clar qui tenim davant i que la comunitat nacional no redueixi a la Unió Europea, sinó que és tot el món. I una segona reflexió sobre aquest comunitat internacional. La comunitat internacional només s'ha pronunciat dos cops sobre el que ha succeït aquí. Un, l'1 d'octubre, i el segon i darrer, el 27 d'octubre. Per què es van pronunciar aquests dos dies? Perquè van ser els dos dies en què no sols va haver discursos i va haver paraules, sinó que va haver fets. I per tant, la comunitat internacional ens ha dit fins que els catalans i els catalanes no estigueu disposades a fer passos endavant en base als fets, nosaltres no ens oblidarem. Per tant, crec que també és important que tinguem clar això. Que el sortir del carrer a fer passos endavant i a tirar per la via unilateral de desobediència per fer possible aquesta república, aquest procés constituent, o no vindrà ningú de Brussel·les a dir senyors de Madrid, no es passin, sisplau, agafin els seus cossos armats i tornin-se'ls als seus pobles i deixin de pagar el té als hereus i denunciar la gent. No, no, això no passarà. La comunitat internacional només es posicionarà quan s'hagi de posicionar. I això serà per entre tots i totes les que estan aquí, fem el pas endavant i sortim d'aquest poble. Per tant, davant d'aquest defensa el 21 de desembre només ens queda dues opcions, o tornar al passat i construir el futur. Per tant, com a CUP, l'únic que us podem fer és la que ens ajudeu a construir aquest futur, que ho fem entre tots i totes, i que de ben segur aquesta base social, que és el 27 de setembre,
no hem pogut fer créixer com hauríem volgut a partir d'aquest procés constituent en què puguem dotar-nos dels instruments i puguem debatre sobre què és el que volem. Segurament aquesta base social llavors sí que s'eixamplarà perquè la gent veurà que hem de debatre aquest procés constituent. L'única opció que hi ha del discurs unionista és tornar al passat i veure doncs, com cada dia hi ha gent que se'ls talla la llum de casa seva, que els fan fora de casa o que les factures dels bancs ens acaben menjant i han de pagar el deute per sobre de les seves vides. El 20 de desembre us convidarà a participar amb d'altres i sobretot ara us vindrem a que feu preguntes, reflexions, perquè totes i totes som lliures. No m'estim d'aquest dia. I us animo que voteu, eh?